Que 8.000 nens i joves haitians adoptin hàbits saludables a partir de l'esport. És l'objectiu del projecte Esport, Salut i Desenvolupament que porta a terme l'ONG Crits dels Nens, una associació d'ajuda a la infància al Tercer Món formada per treballadors del Consorci Sanitari. S'ha vist que mitjançant l'esport es poden aconseguir objectius de salut. Llavors nosaltres ens hem dirigit a Haití i el que volem és reduir el que serien les malalties de transmissió sexual com l'HIV i el SIDA, que hi ha una prevalença del 19%, i també volem reduir el que serien les malalties transmeses per l'aigua i els aliments, com l'epidèmia del còlera que encara avui és vigent. El projecte porta un any en marxa. Primer s'ha fet una pista esportiva al barri de Tabarre, de la capital del país, i s'estan formant entrenadors de futbol i bàsquet per capacitar-los com agents de salut, contribuint així a la reducció de malalties infeccioses prevalents al país, com la sida o el còlera. Doncs la idea és formar entrenadors com a agents de salut perquè ells facin i transmetin els missatges als nens. Els experts afegeixen que també es pot millorar l'augment dels coneixements sobre hàbits d'higiene i dietètica, promoure la igualtat de gènere i superar diferències culturals i econòmiques. El 36% de la població del país té menys de 14 anys i la meitat dels habitants es troba en situació d'extrema pobresa. La pràctica regular de l'esport des de la primera infància i durant tota l'adolescència és essencial pel desenvolupament físic, mental, psicològic i social, diuen els experts. Es pretén organitzar una activitat esportiva reglada a través de la Fundació Nuestros Pequeños Hermanos, que actua en diversos orfenats i escoles a Haití, creant una escola de futbol i bàsquet que permeti arribar al màxim nombre de nens i nenes de totes les edats, amb l'objectiu afegit d'educar els infants en prevenció de salut, a través de monitors formats en esport i salut. El nostre objectiu final és arribar aproximadament a uns 8.000 nens a Haití. La idea és arribar a 28 escoles allà a Haití, des de Kenskov, que està a les muntanyes, fins a City Soleil, que és el barri més pobre que assisteix a Haití, i el total de nens aproximadament serien uns 8.000. Ara fem una primera fase, que està en 2 anys aproximadament, que ens centrem més en Tabarre i en Kenskov i que aproximadament els beneficiaris podrien arribar a ser uns 1.400 nens. Nosaltres hem plantejat uns 6-7 anys per poder arribar a aquests nens. És que, clar, Haití és un país complicat, les infraestructures també costa, igual en lloc de 6 anys són 8 o 10 anys, no? Però bueno, el que volem fer és fer-lo bé, encara que sigui una mica més a poc a poc. Haití és el país més pobre d'Amèrica i un dels més empobrits de tot el planeta. No ha superat els devastadors efectes del terratrèmol de 7,3 graus de l'escala de Richter, que el passat 12 de gener de 2010 va causar la mort de més de 300.000 persones i més d'un milió van quedar sense casa. En el projecte Esport, Salut i Desenvolupament, Crits dels Nens ha comptat amb la col·laboració de diversos clubs de futbol de Terrassa i comarca que han donat roba i equipament. Bueno, el primer de tots va ser el Java, que les primeres equipacions que vam portar, que surten a les fotos de l'exposició, de l'Escola Arenes també. El Vilassans va donar moltes equipacions per poder muntar els equips, en els dos orfenats, el Sant Pere, el Blanes i l'Espanyol. Ara una exposició fotogràfica recorrerà als centres cívics de la ciutat per donar a conèixer la tasca de l'entitat.